Sí, bé, nosaltres a Menegre.cat ho fem tot per internet des del primer dia. Jo crec que és un valor intrínsec a l'empresa, no? Apostem pel cloudworking, el coworking, el crowdfucking. Realment hi ha un moment que te n'adones que és que per treballar no cal res més que una connexió a internet. Amb un pal i amb un iWatch de 600 euros, 700, pots fer meravelles. Fem servir l'eina que millor s'ajusta al que necessitem, no? Estem a Skype, a Hangout, a Facebook, a Twitter, Tinder, Grindr. Que com treballem? Doncs mira, cada setmana fem un consell de redacció virtual, una miqueta una videoconferència multipantalla, una tecnologia molt forta i molt nova. Realment som molt d'aprofitar la xarxa per treballar-hi, no? Una mica com una camgirl, però amb una mica més de roba, sobretot als mesos d'hivern. El teu contracte el farem o enfocant només la pantalla o estàs batallant? És que Really? estic molt constipada. Bueno, aviam, tenim el tema dels fidelizados el divendres aquest a la Moritz. Toni, tu has pogut mirar alguna cosa o què? Claro, no, però tranquil, que el cervell està aquí, però també està aquí Tete. Mira, jo crec que el millor és treballar des d'on vulguis. Que t'agafa des de casa, que t'agafa de viatge, cap problema, si és que la tecnologia al final una mica està per això, no? Que què pensem de la comunicació? Mira, nosaltres a Menegre.cat som molt de filosofia de comunicació 7.0, saps? Com molt omnicanal tot. Ara en diem comunicació 360 graus social reverse, perquè és una comunicació social 360 graus, però et quedes igual. Som molt de pensament estratègic, comunicació transversal, apostar per internet, que mai falla. El tema de fidelizados.